Ara fa 25 anys anàrem a la muntanya de Montserrat, on hi ha un dels més importants monestirs benedictins. El centenar de monjos que hi convivien es dedicaven a la vida contemplativa, ja sigui recollits a les seves cel·les o portant a terme diverses activitats, com per exemple la que un cop a la setmana realitzava el monjo Ramon Oranies. En aquesta ocasió el vàrem acompanyar fins a l'ermita de Sant Benet, sota altives agulles de conglomerat. Després de pujar més de 500 esglaons, ens acostàrem als peus de grans roques que reben el nom de la figura que representen, en aquest cas, la trompa de l'elefant i al seu davant, la mòmia. Justament a una d'aquestes vies d'escalada és on es va proposar pujar i en solitari, concretament a l'Aresta Gam de la Prenyada, una agulla que, segons d'on es miri, recorda la silueta d'una dona prenyada. Un cop a peu de via es va equipar amb una mica més de material del que utilitzaria si anés amb un altre company. Per tant, corda, casc, arnès, peus de gat, mosquetons i fins i tot genolleres, en previsió de relliscades. Després de grimpar una canal primer herbosa i posteriorment més neta, va arribar fins a la Collada, on va iniciar pròpiament la via d'escalada. Un cop va arribar a la reunió, baixava per desmuntar la reunió inicial i tornava a pujar, però amb júmers, és a dir, agafant-se a les cordes. «30 metres més escalant en solitari» i va assolir el cim on ara fa 25 anys es va quedar contemplant durant uns minuts el magnífic paisatge que tenia al seu davant, que per a ell era una clara manifestació de la gran obra de Déu.